en companyia de la meva parella Andrea Blanes, pues, hem fet un llibre que portava gestant-se des de 2006 i en vida d'Alejandro. I bueno, pues, lo bo de tot això és que és obra completament personal i inèdita, que tenia l'autor en sa casa pràcticament amagat, saps? O sigui, quan la vam veure es vam quedar molt sorpresos i li vam parlar en ell i el van convèncer per poder fer un llibre d'obra plàstica perquè pensaven que valia molt la pena. Van passar moltes coses, o sigui, es va allargar la cosa molt, finalment va morir Alejandro, tot això va quedar en un calaix, no? Es va quedar indefinidament parat. A finals de 2017, Paco Grau es posa en contacte amb mi i li ensenya el material que tinc, pensa que és un gran material i que haurien de fer alguna cosa en ell, i posa en marxa tots els seus contactes, que són moltíssimes, este home té contactes per tots els puestos, i mos va posar en contacte amb Fundació Mutua Levante, els quals van vindre, van veure el material també, i vamos, des del primer moment va ser molt fàcil, la veritat és que va ser molt fàcil, perquè mos van dir que sí en seguida al recolzament del projecte, i després mos van donar la llibertat de poder fer-ho com nosaltres vulguérem. Entonces ha sigut una meravella poder treballar a Aixina, encara que s'han obligat possiblement més a Aixina, però és una forma de treballar que dona gust a Aixina, no? Entonces crec que el resultat del llibre és prou bo. És una gran alegria, una sort poder tindre obra d'ell, obra inèdita de més, i a més és un poc la, com ha dit Orfeo, és un poc una manera de agrair-li algo o de tornar-li algo a Alejandro que jo crec que li devia el coll en general. Que estem molt molt agraïts i que estem sobretot molt contents del suport que ens ha donat la família, perquè en tot moment ha recolzat totes les activitats d'este mes de novembre, que és una cosa que ens va sentir molt orgullosos i molt, molt satisfets. L'exposició està oberta des d'avui fins al dia dissabte 24 de novembre. El llibre es pot trobar en llibreria Llorenç, en Detroit Llibres, en l'estudi de Paco Grau de fotografia, i si algun papeler o algun llibrer vol posar-se en contacte amb nosaltres per distribuir llibre, no n'hi ha cap problema. Està el telèfon en la pàgina de Fundació i pot posar-se en contacte amb nosaltres.